Fins i tot morir-se costa, a més d'un cost real i efectiu, que ens detallava la nostra companya de l'Aida en el segon reportatge, al voltant de mitja dels 2.500 euros, i fins i tot hi ha gent que amb la crisi no pot costejar aquestes despeses que deixen, vaig a l'herència, per als familiars. Per això cada vegada també s'ha detectat que n'hi ha més donacions de cossos per a les facultats de Medicina, i això causa un problema d'admissió, per exemple, a la Facultat de Medicina de la Universitat de València. Ja ho han vist, morir-se suposa un gasto de diners. Per això, en aquesta època de crisi, cada vegada més persones opten per donar el seu cadàver a la ciència, per estalviar-se els 2.500 euros de mitjana que costa un enterrament. Estem en el Departament d'Anatomia de la Facultat de Medicina de la Universitat de València i vostè, que és el director, Tomàs, és de veres que ha augmentat la donació de cadàvers ara que estem en crisi? Efectivamente, del año 2007, donde teníamos unos 22 a 25 cadáveres, hemos pasado a 46, 48 en el último año. Això vol dir que s'ha doblat el número de donació? En estos 5 años, sí. Doctor, a què es deu este augment de donació de cossos? Pues en primer lugar a las campañas de divulgación y de donaciones que hemos propiciado nosotros, y en parte a que pues parece ser que últimamente existe la posibilidad de donar el cuerpo como una forma de abaratar unos gastos que sufren las personas cuando se mueren, los familiares fundamentalmente. Ja veuen que alguns els persegueix la crisi fins la tomba. La Facultat de Medicina corre amb els gastos de trasllat del cadàver. Una mitjana de 10 alumnes practiquen amb ell i al final de curs se soterra o s'incinera també a càrrec de la universitat. I per què és tan important que els futurs metges practiquen amb cossos reals? Es fundamental, es la única forma de que los estudiantes logren tener un conocimiento exacto de todas las estructuras humanas. Quan ho mires a un llibre pots fer-te una idea de més o menys com és, tu t'ho imagines, però quan obris un cos humà et dones compte de que és molt diferent. Les coses tenen particularitats, el fet de, no sé, en el llibre es veu d'una forma, però després quan ho veus al cos veus que és més gran, que és, no sé, té un color diferent, una tonalitat. A ver, Clara, ¿qué envoltura sería esta que queda pegada a la sustancia blanca? La pía madre. Inmediatamente por fuera vemos un espacio, que es el espacio, Clara, subaracnoideo, ocupado por qué líquido? Cefalorraquídeo. Muy bien, el líquido cefalorraquídeo. Quin és el perfil dels cadàvers que arriben hacia la Facultat de Medicina? Pues mayoritariamente suelen ser hombres de más de 65 o 70 años de edad que han sido donantes en vida y que por sus años son los que vienen en primer lugar, lógicamente. Com aguanten tot un curs? Los cadáveres cuando llegan son tratados, se embalsaman con un líquido a base de formol, alcohol y otras sustancias, y eso los mantiene perfectamente sin deteriorarse durante todo el curso, y otros se mantienen por congelación. Tenemos cámaras de congelación y están congelados. També han augmentat estos últims mesos les donacions en vida del seu cos. Hi ha més de 2.500 peticions i les que es fan en vida són les primeres que es tenen en compte. Los cadáveres procedentes de donaciones en vida, todos ellos van a ser siempre admitidos, lo que posiblemente cuando superemos un número de cadáveres no podamos hacernos cargo de todo el gasto que supone las donaciones de última hora que pueden incrementarse este año. Enguany s'espera que es triplique el nombre de cadàvers respecte de l'any passat.